i Alberto Rodolfo Lamote de Griñón Aranda se separen. El còmic i el dissenyador gràfic han decidit posar fi a la seva convivència. Després de 37 anys de relació, avui han signat un acord d'independència als jutjats de Tortosa i s'ha fet efectiva esta separació. Tenim les declaracions dels dos integrants. Pues sí, pues ja era hora també, la veritat és que este tio és un muermo i així no es pot anar a cap banda. Jo pues, tinc ganes de fer monòlegs, de fer tweets, de fer directes, però aquest home sempre està tot el dia que si ara això, ara no, que si ara això altre, que si ara han de cuinar, que si ara han de passar la pols... Així no es pot. Un ha de fer comèdia i ha de viure del jijijaja. No es pot anar tot el dia restrenyit com va este tia. Home, estic molt feliç d'este desenllaç perquè realment arribàvem a un punt en què era inviable continuar units. Ell busca contínuament la xalera, l'humor, la jarana i ara mateix jo no estic fent aquestes coses. Tenim la família, tenim molta feina i hem pensat que és el millor per als dos que ell vagi pel seu camí i que jo vagi pel meu. Ja era hora!